soc Lorenzo, tinc 23 anys i bueno, soc italià. Sempre que vull com, deixar un poc de tensió, vinc ací i faig amics i patino un rato i m'oblido de tot. Bueno, els primers orígens de l'italià són del llatí. Se parlava un llatí diferent en forma escrita. O sigui, el llatí vulgar era el parlat i hi havia un llatí escrit que era la forma més formal, diria. El llatí que se'n va desenvolupar era com dels errors que feien la gent comú. Doncs parlaven i s'hi afegien coses noves i el que era un error se feia... Encara no hi havia una norma, però era la normalitat. I després ens vam basar en el llatí florentí. Per exemple, Dante Alighieri va començar a escriure en vulgar per a escriure la Divina Commedia, per exemple. I això diríem que se va quedar com model per als demés literats italians. Doncs, d'aquest moment comença a haver una altra llengua, que podríem ja dir un italià vulgar. Després de l'unificació ja se reconeix més i, per exemple, Alessandro Manzoni també va tindre un paper important perquè va escriure I Promessi Sposi i va començar un cicle literari. O sigui que la literatura va ser tot per a la llengua italiana. Sí, segurament cadascú reconeixia com la seva llengua com a la principal. Tot el món crec que la seva llengua sí que és l'oficial. I res, des d'ahí se va crear un italià unificat. Però jo crec que les diverses realitats se van quedar fins a l'invenció de la televisió. Perquè tot el món parlava la seva llengua al final. Io diria, bueno, a Italia si parla sempre di dialecti, o sea, il piemontese, il napoletano, tutti sono dialecti, però la verità è che io diria che sono lingue, perché non hanno un'origine comune, o sea, vanno a nascere avanti dell'italiano, quindi non possono essere derivate dell'italiano. E quindi un dialecto per me è una lingua che ha, bueno, una lingua derivata da un'altra lingua molto pareguda, con alcune variazioni. Per esempio, nel mio paese si parla un dialetto che è pareguto al piemontese, che però non è piemontese. E al paese del costato si parla un altro. Io credo che, specialmente, la mia realtà, l'italiano è come che ha preso, o sea, è la lingua che si parla ora. Lo que pasa es que els meus avis van ser els últims que vaig escoltar parlar en dialecte. I encara que se parli italià, hi ha moltes expressions derivades directament del dialecte. Jo crec que encara que existira la RAI, després els dialectes van seguir funcionant. Bueno, per als valencianoparlants jo crec que la diferència no és molta. O sigui, si fora, per exemple, en català oriental amb les tres vocals, pues seria molt diferent, però en valencià les vocals i les consonants s'apareixen molt, moltíssim. L'única diferència, crec, de so que podria haver és les dobles consonants. Això sí que se noten i crec que és un poquet una dificultat. Per a mi també aprendre en valencià va ser prou complicat perquè no s'escolten si no controles perfectament. Doncs com sons, més o menys el mateix. El castellà sí que em pareix un poquet més artificial, té J i la T, que em costen molt. Però el valencià se pareix molt en tot. L'italià se parla en tota Itàlia, inclús Sant Marí i la ciutat del Vaticà, encara que siguin independents per ahir. Però també és oficial a Suïssa, bueno, en alguns llocs hi ha molt parlants i és oficial, i algunes parts d'Eslovènia, per exemple, i Croàcia. Sí, jo he arribat ací i tot el món intentava parlar-me en italià i a lo millor en este gest, se diu, no sé, pues este, tot el rato parlar en este, a lo millor en doble i la veritat és que això sí que se gasta, però has de ser prou enfadat o... Se m'ocorreix ara, per exemple, abbiocco, que és una paraula que significa quan t'entra molt de somni després de dinar i doncs te quedes ahí assomnat.
Ah sí, no l'he escoltat tant, però m'ha passat d'anar, per exemple, a Regne Unit i d'escoltar Pepperoni Pizza, que per a nosaltres pepperoni és la pebrera, o sigui, no és il salame. Pepperoni Pizza seria pizza al salame per a nosaltres. Bueno, en Piemonte hi ha moltíssim per a veure. Ara estic dient la meua, però no sé, Torí me va sorprendre molt, perquè ahí fora de la ciutat sempre trobes alguna cosa i dins de la ciutat també, o sigui que sempre hi ha un rincó que descobreixes i a lo millor te sorprèn. Universitat de València.